L'Ajuntament de Tarragona vol conèixer les demandes concretes dels propietaris dels terrenys en disputa per la demanda de canvi de límit de terme engegada per Altafulla. És per això que l'alcalde Rubén Viñuales es va reunir aquest dimecres amb una quinzena de propietaris de les zones de la Cabana, el Vinyet i la Peixerina, que conformen les 70 hectàrees en conflicte. Entre els assistents, propietaris que han formulat algunes de les 32 al·legacions favorables presentades a l'expedient de canvi de terme i d'altres que no han presentat escrits d'al·legació ni a favor ni en contra. Aquests van fer arribar al consistori tarragoní les seves demandes en forma de més prestació de serveis a la zona i criticant la desatenció que creuen han patit al llarg dels anys. Unes peticions que van ser recollides per un govern tarragoní que també va voler donar a conèixer les accions i la prestació de serveis que està duent a terme a la zona, com per exemple a la platja. Els veïns es van mostrar agraïts i també molt sorpresos favorablement, atès que feia dècades ens van dir que mai havien trobat un punt de reunió directament amb l'alcalde de Tarragona. Tendir ponts, i jo entenc que aquests ponts ja estan establerts i la relació serà fluida amb el compromís nostre de posar fil a l'agulla per revertir aquesta situació de que ells perceben de manera legítima com a de certa desatenció. El govern tarragoní també va donar a conèixer als veïns el contingut de les al·legacions presentades a l'expedient i va manifestar que no en presentarà de noves durant el període que s'obrirà ara per a que les diferents administracions implicades presentin escrits. Segons ha pogut saber TAC12, cap de les altres dues administracions implicades, la Diputació de Tarragona i el Consell Comarcal del Tarragonès, tenen previst presentar cap mena d'escrit d'al·legacions.